Una important jornada sobre el futur del sector porcí a la Comunitat Valenciana. Es tracta del segon sector agropecuari per darrere dels cítrics. Professionals valencians d'Aragó i de Catalunya analitzen els principals problemes que afecten la cria i engreix dels porcs, com són la legalització sostenible de les granges i la gestió integral dels purins. La jornada ha reunit 150 professionals del sector. Dos dels reptes més importants de la ramaderia porcina valenciana són convertir les granges en explotacions sostenibles adequades a la normativa europea i aconseguir una gestió ambiental correcta dels purins. Un ramader de la Comunitat Valenciana està en una desavantatge clara al respecte d'un ramader d'Aragó perquè necessita fins a 4 vegades més de superfície agrícola útil per a poder aplicar les dejeccions. A la Comunitat Valenciana hi ha unes 1.000 explotacions ramaderes de porcí, amb un cens de vora 1.400.000 animals. Més de la meitat s'ubiquen a les comarques del nord. És el segon sector agropecuari en importància a la comunitat per darrere del citrícola, amb una facturació anual d'uns 230 milions d'euros. El que volem és que aquesta gent se queda assentada al territori, no? I les granges des de fa molts anys han jugat un paper fonamental. La Unió de Llauradors i Ramaders del País Valencià organitza la jornada amb el patrocini de la Diputació de